tot el que jo faig és transparent. Tot penja d'un fil buscant l'ús sutil i sempre he intentat que l'espectador se senti embolcallat per lo que està mirant i totes les peces ho respiren, això. Sí, perquè és anar a dintre, entrar a dins de la transparència, moure't a dins del que és transparent. Hi ha uns dibuixos anteriors que són de l'any 89, però la resta, per exemple aquesta casa que tenim aquí darrere, doncs això és fet després del 2006. És una casa que hi ha a la vora d'un riu, una casa de pagès, on les dones del poble anaven allà a la vora a fer bugada, i aquí hi ha un vídeo on es veu el riu Fluvià, i hi ha uns fils que s'escolen i que acaben ajuntant-se amb els llots. Sempre he anat treballant amb aquest inici de vida, amb aquest esclat de vida, i sempre la natura hi ha sigut present. Sempre que he fet alguna cosa, des del començament, inclús a l'escola, paisatge de l'escola, a mi em sortien paisatges de capvespre a la Vall d'en Bas. Jo vaig estar la meva infantesa a la Vall d'en Bas, visquent en una casa on hi havia de tot, gallines, hort. A la Vall d'en Bas, ara ja no tant, però era tot aigua. Plovia un dia sí i l'altre també, i tot estava mullat, per tant els colors eren potents. I totes aquestes vivències és les que jo he anat portant sempre. I vaig començar fent llavors, gèrmens, brots, o sigui la brotada petita que creix. El Montcada, que era el nostre professor de dibuix, em va dir: Dolors, vés a escultura perquè tu ets escultora. Em va clissar, va dir, aquesta sempre està buscant el volum i el donar la volta a la peça. La primera instal·lació que vaig fer jo va ser una habitació al meu art, vaig fer uns vestits i llavors se me'n varen quedar 4. I això em va obrir a mi, notar això amb una cosa teva, dius, ostres, me'n vaig recordar del Montcada, vaig dir, quanta raó tenia el Montcada que tu necessitaries fer volum. I jo vaig començar treballant sobre tela, amb papers de marbre, afegint-hi robes, materials, o sigui, el que se'n deia l'informalisme matèric. I a poc vaig començar a agafar paper japonès, llavors vaig treballar roba i va ser com vaig fer la troballa de la malla metàl·lica que em permetia tallar-la i després cosir-la. Representa moltes hores. Llavors, mentre treballes ja vas pensant en altres peces o com acabaràs de muntar la mateixa peça. Quan fas una peça i la vas veient, de cop dius, també podria ser això altre. Per tant, agafes ja unes mides adients. És una mica de barrejar disseny amb inspiració i treball d'hores, perquè tot el meu treball és com un corte i confecció, o sigui, tallar i després modificar i tornar a construir. Hi ha allà 2 vestits, un està agafat a terra i l'altre està com una mica penjat i volant, ple de fulles. Doncs jo m'identifico una mica amb aquest vestit, que arrenca la volada, per dir-ho d'alguna manera així quasi ben divertida, dir que arrenques la volada. Aquest treball eminentment femení va haver-hi un moment que me va interessar tirar per aquí, per un treball on es visqués una espiritualitat pagana, aquesta poesia, aquesta cosa que busquem, que se li pot dir espiritualitat o d'altres maneres. I jo volia buscar això i que fos des del punt de vista i del punt de treball de lo femení. Jo crec, per lo que diu la gent i per lo molt que agrada a les dones quan veuen les exposicions i les converses que tenim, sí que he tocat aquesta fibra femenina, crec que sí.
M'agradaria que la gent, doncs, quan entra a l'exposició, que se'n anés amb la sensació de pau, que la gent se sentís una mica elevat, una mica transportat, això.